Lo cigronet. Hi havia un camí, una xiqueta, que jugava al balcó contant cigronets i sense adonar-se'n li va caure un al carrer. De seguida va passar un home i va agarrar el cigronet, dient: «Mira, que bé un cigronet! Què podria fer jo en un cigronet?» En aquell moment va sentir tocar les campanes, talín, talón, talín, talón. «Oh, a missa he d'anar!» I corrent va trucar a una porta per a que li guardessin lo cigró. Truca a la porta. «Qui truca?» diu una dona. «Mire, senyora, que em podria guardar el cigronet, que he d'anar a missa i tinc pressa». «Sí, home», dice-la així baix, al repianet, damunt del cantarelle. Mentrestant, l'home estava escoltant missa. Una gallina del corral se va escapar i pic, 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 el cigronet se va menjar. Quan l'home va eixir de la missa, va anar cap a la casa i no va trobar el cigró. «Oh, bé, asti no està el cigró, senyora». «Mire, si no em dona el cigró, m'haurà de donar la gallina». «Ah, no, la meua gallina no, com ara, no tinc altra cosa». «Què s'ha arribat a pensar vostè?» Bé, si no em dona la gallina, li diré a mon pare que alcalde, a mon jaio que aguacil i al meu oncle que guàrdia civil, i la tancaran a la presó». «Oh, a la presó no hi vull anar jo, a la presó. Tingue la meua gallina, oh». I l'home se'n va anar tot content, cantant una cançó. Per un cigronet una gallineta, per un cigronet una gallineta. Camina que caminaràs, arriba a un altre poble, on també se senten tocar les campanes, galín, galón, galín, galón. I va dir: «Vaig a escoltar missa, però com he d'anar en una gallineta». I la va guardar allí, a dins d'una casa. Mentrestant escoltava la missa, un tocino se va escapar de la cureta i nyam, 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 es va menjar la gallineta. Quan l'home va eixir de missa, va anar cap a la casa i no va trobar la gallina. «Ai, senyora, que no m'ha guardat la gallina, esti baix a l'entrada». Sí, aquí la trobaràs». «Però si no n'hi ha res, sol n'hi ha un tocino». «Ai, vols dir que el tocino s'ha menjat la gallina ara mateix?» «Ah, mire, si no em dona la gallina m'haurà de donar el tocinet». Com ara? Com li he de donar el tocinet si no tinc res més? Què s'ha arribat a pensar vostè?» Bé, si no em dona el tocino, li diré al meu pare que alcalde, a mon jaio que aguacil i al meu oncle que és guàrdia civil, i la tancaran a la presó. «No, a la presó no, de cap manera. Com he d'anar jo a la presó? Oi, quina por! Tinc el meu tocinet». I l'home tot content se'n va anar cantant: per un cigronet una gallineta, per una gallineta un tocinet. Camina que caminaràs, arriba a un altre poble, on també tocaven a missa, talín, talón, talín, talón. Ui, a missa he d'anar, però en un tocinet, a veure si me'l volen guardar en aquesta casa. Com que truca a la porta, i mentrestant estava a missa, escoltant la missa, se va arrimar una vaqueta, que es va escapar de l'estàbia i es va menjar el tocinet. Quan l'home va eixir de missa, va anar cap a la casa i ja no va trobar el tocinet. Però escolta, on està el meu tocinet? Ai, doncs potser se l'ha menjat aquesta vaca. Què em dius ara? Doncs m'haurà de donar la vaca. Ai, no, la vaca no li puc donar, no tinc res més. Mire, si no em dona la vaca, li dic al meu pare que alcalde, mon jaio que aguacil i el meu oncle que guàrdia civil, i la tombaran a la presó. Ai, no, a la presó no hi vull anar. Pues ale, em portes la vaqueta. I tothom marxa cantant, tot content, per un cigronet una gallineta, per una gallineta un tocinet, per un tocinet una vaqueta. I arriba a un altre poble, i mentrestant està a missa, una xiqueta està al llit molt maleta, i piora que pioraràs. Mare, no em puc curar. Potser si em donaves fetge i sang de la vaqueta em curaria. Però com t'ho n'hem de donar?
Si la vaqueta no és nostra, no pot ser. Mare, dona'm sang i fetge de la vaqueta. I tants camins ho va dir, que la mare, cansada de sentir-la, diu, potser sí que és veritat. Li va donar fetge i sang de la vaqueta i la xiqueta es va curar. Així que quan l'home va eixir de missa, ja no va trobar la vaca. I diu, si ha estat la xiqueta que s'ha menjat la vaca, m'haurà de donar la xiqueta. Oh, la nostra xiqueta, no tenim res més. No li puc donar a la meva xiqueta. Com que tants i tants camins ho va dir, que la xiqueta es va ficar dins d'un sac i aquell home va marxar tot cantant: per un cigronet una gallineta, per una gallineta un tocinet, per un tocinet una vaqueta, per una vaqueta una xiqueta. I arriba un altre poble i va sentir tocar campanes, galín, galón, com que deixa el sac al repià d'una casa i marxa cap a missa. Mentrestant, una dona veia granar les escales i va sentir cantar la xiqueta: Tia Maria, passa farina, trico, trico, trac, trau-me del sac. Però què assassines, ti? Però, si n'hi ha una xiqueta així dins del sac. Mira, trau, vine cap ací. I van embotiar dins del sac pedres, sapos, granotes, serps, tot el que van trobar. Quan l'home va eixir de missa i van a buscar el sac, va agarrar tot content i va seguir cantant i marxant: per un cigronet una gallineta, per una gallineta un tocinet, per un tocinet una vaqueta, per una vaqueta una xiqueta. Com que ja mig camí, caminaràs, diu, ara sí que ha arribat la meva hora. Van obrir el sac, tot cansat del que pesava, se va aturar allí davall d'una olivera i a l'obrir el sac, vato a Déu! Què salt que va fer? Que encara corre ara davant de les serps, les granotes, cames, ajudeu-me! I mai més se va saber res d'aquell home. La xiqueta tota contenta se'n va anar a casa amb sos pares, que l'estimaven molt i conte contat ja s'ha acabat i per la xaminera s'ha escapat.